sense tot el que es mou, amb voluntat d'esdevenir. I esdevindrà les pedres del camí, seran el pa i la mar i el fosc renou. D'ara mateix el càntic que commou, l'àmfora nova plena de bon vi. Ara és demà que plogui noves veus, pel vespre tèrmol que revinguin déus, d'aficioses de mar a la sud.